Aquí para pintar un cuadro que te lo pintaste en fondo negro, cuadro michao, por aquí abajo, te faltan papeles, pintura al terra, esta mida, pues hacer la pintura, para hacer la técnica del tubo, escupir. De pintura blava, color primari, així com unes gotes, les gotes, pues la pintura groga, avui està bastant buit, però res més. Així és un quadre maco, amb la blanca i quan hi ha més color, pintura blanca, però blanca, partiu així, sembla un símbol xino, un símbol. Rua, algo. I verda, pues de verde, sí. Ja que són poc fer uns quadres així, abstractes, però eren els seus, aquests són els meus. I tinc la magenta, que faré més pel mig, la pintaré més pel mig. Pot costar també, perquè així és. Bé, ja ho veieu, ho deixo així i estudieu a veure si hi poso més pintura, la reparteixo. S'ha acabat el vídeo.